No crec que et trobis molt bé així tot sol, amb música és millor. Seràs feliç, amic, amb tots, si vens al cabaret. Sí, amigues, estem sentint Núria Feliu cantar la cançó de Cabaret. I és que avui li farem un gran homenatge a Núria Feliu. Jacqueline, Anna, no sé si Núria Feliu és una persona que estimeu amb devoció o no, o si teniu grans records. Sempre m'ha agradat aquesta doble vessant que ha tingut, no? Per una banda, artista catalana internacional que pot participar a un programa de la Rafaela Carrà a la RAI, i, per altra banda, la cantant popular que t'apareix a un capítol de les Teresines. Jo estic molt contenta de que avui facis un especial Núria Feliu. Jo tinc una cançó predilecta de la Núria Feliu, que és Paraules. A mi aquesta cançó em torna boja. Hi ha un videoclip d'aquesta cançó i el miro sovint. Doncs volem parlar de tot això en aquest homenatge a Núria Feliu, una persona que ha gravat prop de 500 cançons i ha publicat gairebé una 50ena de discos. Núria Feliu actualment té 80 anys. Va néixer el mes de setembre del 1941 a la plaça d'Osca. De fet, si aneu a la plaça d'Osca us trobareu que hi ha una placa a la casa on va néixer la Núria Feliu. I és una plaça que sempre li ha agradat perquè la Núria Feliu deia que era com un poble dins d'un poble. I els records que ella té de petita de la plaça d'Osca és que és una plaça on se sentia l'olor de llet, de la lleteria on munyien vaques encara a Barcelona, i també recorda l'olor de pa, de que hi havia molts forns perquè era postguerra i menjaven pa i pa i pa i més pa i llonguets. Recordes quan ens va... Núria Feliu era la gran de 3 germans. A partir dels 13 anys va començar a ajudar la seva mare al mercat. Ella diu que és com si hagués nascut sobre d'un sac d'arròs. I la mare, quan es llevaven al matí i anaven al mercat amb la Núria, li deia: «Nena, darrere del taulell s'ha d'escoltar, riure i donar les gràcies». I la Núria sempre ha reivindicat això imprescindible en aquella època on les dones a casa seva no podien dir res, no podien obrir la boca, i la Núria creia que això és una funció social que també feia el mercat en una època de franquisme. Ara us vull parlar d'amor, però abans de fer-ho us posaré una de les cançons de la Núria Feliu, que és No encenguis l'espelma. No encenguis l'espelma si es fonen els ploms. Tenim lluna plena i uns bons finestrons. Que dolça és la lluna quan parles d'amor i és tan oportuna la mitja foscor. I sí, amigues, amb aquesta cançó romàntica i picantona de la Núria Feliu, us vull preguntar si creieu que Núria Feliu ha tingut gaires parelles, gaires amants, ha tingut gaires amors de joventut. Jo sempre he pensat que la Núria Feliu és lesbiana. Jo més aviat crec que és una artista molt sensual, però que precisament per la seva sensualitat, la vida real és molt asceta. Tot és gris, o és el temps, o és el meu cor tan indecis. L'any 1958, una amiga de la Núria li parla d'un noi italià que vol aprendre castellà i que ho vol fer per carta. I comença a cartejar-se amb un tal Eros Zanfi Giovanni. Ell és carabinieri i es cartejaven, de fet, amb el paper de l'època, que era paper de ceba, un paper més fi. I ella li va demanar que el volia veure, que si li podia enviar una foto. La Núria Feliu li va enviar una foto a ell i ell li va enviar una foto a la Núria Feliu. I era una foto tan descarada. El tio es fa una foto a dalt d'un trampolí i la foto agafada per sota. I ell amb un mini banyador. Ai, Albert! Ai, que és per explicar-ho! Em va agafar una sufocació.
vaig fer una carta... Encara el veus, aquell mini banyador, no? Home, em va quedar gravat. Li vaig fer una carta que li vaig dir, escolti, vostè què s'ha cregut? Jo sóc una persona sèria, Què vol dir aquesta fotografia? Llavors va dir, escolti, miri, li demano disculpes, jo li envio una altra fotografia i, per favor, tornem a començar, i d'allò, i vaig dir, home, tampoc et posis tant així, que aquesta és una estreta, no? Que ho era, però bueno. 3 anys es van estar cartejant, es van anar enamorant per cartes, s'escrivien a diari, i ell li volia demanar la mà de la Núria Feliu al seu pare. Però al seu pare no li agradava gaire aquesta idea. I sabeu què va fer la Núria Feliu? És que no us ho creureu. Davant la negativa del seu pare a prometre's amb aquest noi italià, va fer una vaga de fam. A casa seva. Es va quedar al llit, va dir que no es mouria del llit fins que el seu pare acceptés a l'Eros Zanfi Giovanni. I el pare, com que no se'n fiava, va contractar un detectiu perquè investiguessin a l'Eros Zanfi Giovanni, tota la família involucrada. De fet, a la vaga de fam, com que la mare i la tieta sí que volien que la Núria es pogués emparellar, li donaven menjar d'amagat. És a dir, no va ser una vaga de fam del tot veritat. Només volien que s'ho cregués el pare. I el pare va contractar un detectiu, van emmerdar tota la família i al final l'Eros Zanfi li envia una carta a la Núria i li diu: m'he enamorat d'una altra dona. Ai, pobra! Bé, la Núria, quan era petita, feia ballet, tocava el piano, cantava amb l'Orfeó, tenia moltes inquietuds artístiques i culturals, però va interessar-se principalment pel teatre i va començar fent d'actriu. De fet, va formar part del Teatre Experimental Català, que es deia TEC, de l'agrupació dramàtica, va fer actuacions al Romea, va fer obres de Joan Brossa, de Manuel de Pedrolo, d'Eugène O'Neill, i, per exemple, va arribar a interpretar un monòleg, el monòleg La veu humana, de Jean Cocteau, i es veu que ella, ja quan feia d'actriu, al final de les obres, sortia a saludar i cantava una cançó al públic. I és que això de la música també li interessava i va formar part d'un grup, ara us sorprendré. El 1960 funda un grup que es diu Donald Duck. Al cap de 2 anys va decidir que havia d'escollir el teatre, que s'hi volia dedicar, i la resta de membres d'aquest grup van crear un grup que es deia Cristina i los Stop, que per si no us sona qui són Cristina i los Stop, només us diré que tenen un èxit molt famós, que és Tres cosas hay en la vida. Salut, dinero i amor. Doncs això és del grup on la Núria Feliu va formar part als seus inicis. És espectacular. Que fort, jo això no ho sabia, no en tenia ni idea. Clar que conec els Stop, però no sabia que la Núria Feliu havia format part als inicis. Sí. Clar, és que la Núria Feliu volia ser actriu, però es va trobar que anys més tard també li van dir: mira, Núria, ara cal cantar. I ella sempre ha defensat que ella és una cantatriu. I quan li preguntes què vol dir això, et diu que és una actriu que canta. Es converteix en la primera dona en cantar jazz en català. I el seu primer tema és aquest que sentirem ara. Anirem tots cap al cel, toqui bateria. Anirem tots cap al cel, amb crits d'alegria. Sonarà per tot el món el so dolç d'un vibrafon. Quan toquem els estels, anirem tots cap al cel. Bé, i la Núria Feliu canta aquesta cançó, que és la seva primera cançó gravada, i es converteix, com us he dit, en la primera dona del jazz en català. Ella té molt clar que vol cantar-los en català, però diu que això s'ha fet sempre, que ja ho feien els seus avis, però el que indica és que alguns van ser més atrevits que d'altres. I ella considera que en aquell moment era més fàcil sumar-se al carro dels cantautors i ella va voler fer una cosa diferent i peculiar. I sobre aquest tema ja en parlarem, però ja que us vull dir que és pionera, la Núria Feliu, que sapigueu que també va ser pionera en ser una de les primeres dones a tenir el carnet de cotxe als anys 60. I bé, és en aquests inicis que Núria Feliu treballa amb Tete Montoliu, un pianista que serà important a la seva carrera, tot i que Núria Feliu també va tenir un altre pianista de referència, que és Lucky Guri. I el Lucky Guri explicava que el Tete Montoliu putejava bastant a la Núria Feliu, musicalment, que li parava petits paranys. Dels primers discos de la Núria va fer-los amb una banda de jazz on el Tete era pianista i que completaven un bateria, un saxo i un contrabaix. I és que els anys 60 van ser els inicis de la carrera de la Núria Feliu, però també va ser la seva gran època d'esplendor. Tan poc temps que fa que anem junts i ja he vist que ets distingit, que ets un home del tot esplèndid. Va cantar la cançó que sentim ara
però també va cantar Sota un cirerer florit del Serrat, de qui, per cert, eren molt amics. També va cantar Salvador Espriu. També va cantar El cant dels ocells. També va cantar als 70, A Peles Mestres o El cant del poble. Però és que a finals dels 60, Núria Feliu va anar a actuar a Nova York. Faltaven 8 anys perquè morís Franco. 1967, Núria Feliu actua a Nova York davant de l'ambaixador espanyol franquista. Entre altres, va cantar El cant dels ocells. L'ambaixador va agafar una cabrejada monumental i ella va quedar encantada de la vida i va estar encantada de fer això. Una cosa similar va passar amb la cançó que sentim ara, senzillament, que l'any 1969 va anar a Atenes, a l'Olimpiada de la Cançó, un festival internacional, i va actuar a l'Estadi Olímpic davant de 120.000 persones i va cantar senzillament en català i diu que va quedar encantada, que estava contentíssima de poder cantar en català i començar a obrir totes aquestes fronteres. I bé, entrem ja a la dècada dels 70, en què ella canta moltes cançons, però, per exemple, canta Les mitges brillants, una cançó d'Ella Fitzgerald. Ella ja ha cantat Ella Fitzgerald. De fet, la seva segona cançó va ser People, que també és de l'Ella Fitzgerald. Ella Fitzgerald visita Barcelona. Ho fa acompanyada de Duke Ellington, venen al Festival de Jazz i la Núria Feliu és l'encarregada de rebre'ls. I clar, la Núria Feliu explica que era molt fan de l'Ella Fitzgerald, que havia cantat i interpretat els seus temes i que estava tan nerviosa. Li va fer així un cop amb el ram i li va dir «Tingui!». I és també als anys 70 quan Núria Feliu fa Cuplets. Jo sóc aquella noia que havien bescantat els joves que avui tenen el cap tot platejat. Jo sóc la Marieta que anava amb el soldat, de qui en cantaven coples les dones del veïnat. A l'any 1970, Núria Feliu fa un disc que és el Cuplet a Barcelona, on fa recuperació de la memòria artística i cultural que s'ha anat perdent. I, de fet, el 1971 també fa un disc d'homenatge a la Mistinguet, que, si no sabeu qui era una vedette francesa, i de la qual hi ha una famosa cançó que és Ja us he reconegut, que també dona títol a una obra de teatre amb banda sonora de la Núria Feliu, una obra de teatre del Marc Rosic, que l'Anna ens en va parlar en una secció en què parlava de la Mercè Arànega. Ah, sí? Ja que estem en aquest tema dels cuplets, si us trobéssiu a la Núria pel carrer, no li diguéssiu que us canti Remena Nena. No ho feu? Error habitual. Però és que, a més, Remena Nena és un cuplet, i és un cuplet molt famós. I, clar, la Núria Feliu ha fet més d'un disc de cuplet. I sap greu perquè la gent li demana el Remena Nena, que és el que no és seu, i se la veu dolguda. Qui queda en evidència és qui comet l'error. A la Núria Feliu demaneu-li el vestit del Pasqual, per favor. I una curiositat que lliga la Núria Feliu amb un gran amic seu, que és l'Enric Major. L'Enric Major i la Núria Feliu no comparteixen algunes coses a nivell ideològic, però són molt amics i s'han tingut des de fa molts anys. Que sapigueu que quan la Núria Feliu feia cuplets i portava aquells vestits, aquella cosa tan xarona, tan cridanera, qui creieu que dissenyava els vestits? Ho feia l'Enric Major. Que ho sapigueu. Ara Major dissenyava vestits? Al·lucinada. I ara que anomenaves la cançó aquesta tan entranyable del vestit d'en Pasqual, dir-vos que hi ha un grup de música electrònica, queer, que en fan una versió i són els Hidrogeners, que normalment canten en castellà, però de les poques cançons que tenen en català, una és una versió del vestit d'en Pasqual. Elàstics blaus subjectats amb candaus, porta meu enamorat i el barret de costat de color verd, que és el que m'ho perd. I porta un gec que de crec, un gec d'estragant pelut, de llibertat de vellut, i a la ria d'uns cigrons per botons. En Pasqual és en tot original com cal. Aquests vestits de l'Enric Major, molts d'ells es van cremar juntament amb les cartes al seu gran amor Eros. També es van cremar a la casa que la Núria Feliu tenia a Collbató i van entrar diversos cops a robar i l'últim cop d'aquests li van cremar la casa. Hem vist que havia fet jazz, hem vist que ara fa cuplets, doncs de cop i volta la Núria Feliu decideix cantar cançons de musical, però l'any següent de fer això va cantar El clar país de Jacques Brel.
2 anys després d'això, Núria Feliu decideix fer boleros. Tant de temps vam viure junts aquell amor, cossos i ànimes van fer-se ja tan seu, que el teu gust guardo amb enyor, però tu també deus dur com un gust meu. Quina meravella! Els boleros de la Núria Feliu. Fa un disc amb Los Guacamayos, un disc que es diu Núria Feliu i Los Guacamayos. Oh, quina fantasia, Déu meu. Bé, i ara que estem sentint aquests boleros, que a mi em relaxa aquesta música de la Núria Feliu i em porta a un lloc meravellós, sapigueu que és l'estil que la Guillermina Mota, que abans n'hem parlat, més li agradava de la Núria Feliu i diu que estava enamorada d'aquests temes. I ara que tenim aquest to més suau, vull parlar-vos de curiositats familiars de la Núria Feliu. El seu pare era un gran aficionat al futbol. De fet, el germà de la Núria Feliu era futbolista. El Feliu, li deien, i era futbolista del Barça, però va morir a l'edat de 32 anys. I, de fet, això de la tieta de Catalunya, la Núria Feliu, la tieta, la Núria Feliu en aquell moment va fer una mica de tieta dels 2 fills del seu germà, perquè hi va haver, evidentment, un trasbals familiar i la Núria Feliu els va cuidar molt. I parlant d'això, la Núria Feliu també té una neboda, Mireia Feliu, que actualment canta les cançons que cantava la seva tieta Núria. I la Núria també cantava cançons amb el seu germà, guitarrista, i és la cançó que sentirem avui quan s'acabi el llimoner. I bé, la Núria Feliu també explica que ha tingut una relació amorosa de 17 anys, però que és molt discreta i que no volia que se sapigués. Potser al final tindré raó, jo. Si més no, alimenta la rumorologia, perquè sabem que va tenir una relació estable de 17 anys, però no sabem res més. Amb Rocío Jurado, potser. Podria ser. Tot i això, per molt que fos amb Rocío Jurado o fos amb qui fos, la Núria Feliu acaba dient «Jo estic bé quan estic sola». Això és el que diu la Núria Feliu. I bé, als anys 80, la Núria Feliu també fa un disc d'homenatge a Barcelona, que haureu sentit aquest «Mireu com va, mireu com ve». En un videoclip la cançó està de Mireu com va, mireu com ve, en uns cromes de les rondes de Barcelona preciosos. Una modernor vuitantera és quan està en aquesta estètica tan meravellosa que la Núria Feliu fa un programa de televisió que es diu El Caliu de la Feliu, i aquí és on parlem ja de la Núria Feliu a la televisió. La Jacqueline abans ens ha dit que la recorda a les Tresines. A l'últim capítol de les Tresines apareix Núria Feliu, que fa de Núria Feliu, però que és una tresina més. També ha sortit a Malalts de Tele, ha fet seccions a La Columna de la Júlia Otero, o feia una secció als matins de TV3 del Josep Cuní, on agafava poetes desconeguts que no s'havien dedicat professionalment a la poesia i els promocionava. Les coses que tu fas les porto dintre meu, apa, de l'aire del teu pas. El teu somriure maliciós i lleu, et sé l'estil de tot, com xiules dintre el bany, com diràs mot per mot. Allò que et sembla meu, et sembla estrany. No t'ho pensis que cap altre pot robar-me el meu record. Són les coses que les dus d'allò més fort. Com vas fixar-te en mi, com m'has fet canviar, com saps fer-me sofrir, com és de càlida la teva mà, mai ningú podrà saber, no ho podrà saber, mai ningú podrà com jo. I ara vull que sentiu una cançó d'un disc que va fer, que és el disc Cançons d'Entreguerres, on la Núria Feliu cantava cançons d'entreguerres, però abans de començar la melodia feia una petita explicació d'aquella cançó. Davant la caserna, quan el dia es fon, eren temps molt bèl·lics i encara que fos en període de pau, el soroll de botes i de sabres era molt familiar. Fins les cançons d'amor
joioses o tràgiques, passaven a prop de les casernes, quan les velles llanternes encenien un altre món. M'ha semblat una cosa meravellosa el que acabem de sentir. En sentirem una altra de meravellosíssima, que és que el 1987, amb el seu bon amic i maltractadíssim per la cultura catalana, que un dia convidarem aquí al Llimoner, a l'Àlex Gorina, i ens explicarà com de malament la cultura catalana ha tractat el Jaume Figueres, doncs la Núria Feliu amb el Jaume Figueres van com parlar una mica d'una idea d'un projecte i és quan la Núria Feliu va fer els Oscars de la Feliu, cantant cançons guanyadores dels Oscars i on trobem cançons tan meravelloses com aquesta. M'enamoren els timadors que fan molt trampes i semblen senyors. Són tan hàbils, tan elegants, fan jugades que semblen jocs de mans. Tinc un home que és timador, però quan m'estimen un timen un no. Tu en tens dos i jo en tinc tres. Dóna'm aquests dos, té els meus tres i ves per on? 3 i 2 ja no hi són. Estimades oients, us recomanem que mireu el Llimoner a través de YouTube perquè cançons com les que acaben de sonar les veiem amb la Núria Feliu ballant-les d'aquella manera que només ella sabia fer. De fet, jo m'atreviria a dir que és la Rafaela Carrà catalana. Aquest tipus de coreografies a casa nostra els ha fet Núria Feliu. Núria Feliu, ja que va començar a cantar cinema, també està bé parlar del seu pas pel cinema, que és molt poc, principalment pel·lícules del Ventura Pons i molt puntuals, com El vicari d'Olot, que en vam parlar, o Any de Gràcia, on fa de perruquera. A principis dels 90, la Núria Feliu ja fa menys discos, publica algun disc com Per raons sentimentals, o el seu disc de 25 anys amb temes també inèdits, i és a l'any 2002 que fa un disc que jo considero que és un disc meravellós. Perquè ara sí, Anna, Jacqueline, hem parlat de molts estils de música, cuplet, sardana, que no ho he citat, però als anys 90 també fa sardana, Núria Feliu, amb un disc que es diu Us ho devia. Què creieu que és l'estil que l'any 2002 Núria Feliu li dedica tot un disc? Reggaeton? Reggaeton, no, però és igual de sorprenent. Trap? Tampoc. Country. Núria Feliu... Oh! A mi m'ha remès cap a Tomeu Penya, tot això. Sí, però no és gaire Tomeu Penya en el sentit de que Tomeu Penya agafa alguns estàndards de country també. Núria Feliu no. Núria Feliu agafa cançons i els hi passa com un sedàs country fins al punt que té coses tan absurdes com aquell disc té cançons instrumentals també, com la que estem sentint, que no sé si us hi esteu fixant, però és la famosa cançó L'hereu Riera, tradicional, feta així com més country. Us n'adoneu? Sí. Bé, i en aquest disc, dues curiositats, dues cançons d'aquest disc country. Per una banda, hi ha una cançó que es diu Lligat amb un llaç groc al roure del camí. Llaç groc ens connecta amb alguna cosa de la cultura catalana, ens connecta alguna cosa dels anys recents de la història catalana, un llaç groc. La cultura de resistència per l'alliberament nacional del nostre poble, sí. I de la llibertat dels presos polítics. Correcte. De fet, el símbol del llaç groc és un símbol que ve vinculat amb l'alliberament de presos directament. És a dir, perquè és un símbol que ve d'Estats Units. I ella fa una cançó on s'explica que una enamorada lliga un llaç groc a un roure i el presidiari, quan surti de la presó, veurà aquest llaç. Si l'enamorada un dia es desenamora, retirarà el llaç i el presoner, quan surti de la presó, ja no veurà aquest llaç. També vull citar aquesta cançó que començarà a sonar ara i que em servirà per explicar les últimes coses de Núria Feliu, que és la cançó Boja. Boja, penso que estic mig sonada, ben sola i encara boja per tu. Podríem dir que la Núria Feliu és la Dolly Parton catalana. Vaig donar-me com volia. Va, doncs ja per acabar vull explicar-vos les últimes anècdotes, explicar-vos que jo fa 20 anys vaig trobar-me-la al carrer de Sants i li vaig demanar un autògraf
a la Núria Feliu i us sorprendrà el que va fer la Núria. No me'l va voler fer. Em va preguntar on havia nascut, on vivia, què feia de la meva vida. Vam tenir una conversa molt agradable i em va demanar la direcció de casa meva i al cap d'unes setmanes vaig rebre una foto de la Núria Feliu firmada. Feia això amb els fans. Ho trobo meravellós. Quina generositat. Ja que som a les anècdotes, Núria Feliu es va fer una geganta. Atenció! Núria Feliu és l'única persona viva dels països catalans que té una geganta. Se la va fer ella mateixa per un artista geganter cardoní, que es diu Toni Mujal. Jo vaig viure amb el fill del Toni Mujal a l'època que la Núria Feliu es feia el gegant i sé moltes intimitats d'aquell moment. La Núria Feliu volia que el gegant tingués el mateix aspecte que ella en aquell moment, és a dir, té aquell crepat enrere de la Núria Feliu, que ha portat molts looks, però el que sí que li va demanar al Toni Mujal és, si us plau, que no sigui grassa. I una altra curiositat d'aquest gegant és que el gegant porta una banda on hi ha tots els mecenes que han col·laborat a fer aquest gegant de la Núria Feliu. No només hi ha comerços, sinó que també hi ha un partit polític, que és Convergència i Unió. Al mig del gegant de la Núria Feliu i diu Convergència i Unió, i és perquè gent de Convergència hi va ficar diners. Bé, el partit, més que la gent de Convergència, el partit va ficar-hi diners. I ara sí, el 2011 la Núria Feliu va fer un concert que va acabar esdevenint, malgrat tot, un concert de comiat dels seus 50 anys de carrera. Només volem dir a les nostres oients que si tenen ganes d'aprofundir sobre Núria Feliu, escoltin la seva música o poden consultar, si els interessa la biografia, el seu llibre Dies i records d'infantesa. També volem donar un missatge d'amor i coratge a la Núria Feliu, que al març del 2021 va patir un ictus cerebral i es troba recuperant-se a casa seva. I volem acabar com ella va acabar en aquest concert al Liceu. Sou aquí, els bons amics que jo estimo. Sou aquí. Ara us tinc tan a prop que em ve una sensació i em pren un tremolor que em va des del cabell fins al dolor. És el goig de tornar-vos a veure. És el goig o potser l'emoció. Per mi és amic igual aquell que està allà dalt, el geganter i els castellers, com el que seu al rengle principal. Ja us he reconegut, amics, que m'heu vingut a veure. A tots i a cadascú. No m'ha fallat ningú. Ja us he reconegut a tots els que heu vingut.